Buen día a uh... Com comentava l'Àlex, en principi serem a l'Eloi Jubillà i jo mateixa. Aquí us farem un resum, us presentarem aquest projecte, però en realitat som, nosaltres hem tingut la sort d'estar avui aquí explicant-ho, però són 47 persones més les que d'una manera o d'una altra, al llarg del temps en què estem treballant en aquest projecte, s'han implicat i han col·laborat en el mateix i han cregut en el mateix. Vull aprofitar l'ocasió per donar les gràcies a, to a tots aquests companys i companyes que han cregut, com deia, en aquest projecte i que realment l'han fet seu, no? Algun, i algunes de les quals estan presents aquí. Com... Eh... No. Això, vale, vale. Vale, vale. Sí, sí, més. Vale. Eh, D'una manera molt resumida, eh, he posat, hem posat aquí eh, els sis reptes eh, que quan ens plantegem el treball de, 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 o la relació entre entorn urbà i salut, hem tingut, eh, hem tingut en compte. Per una, I són, creiem, els principals reptes que tenim en aquest moment en les ciutats. Per una banda, els problemes de sobrepes i obesitat, que han augmentat ràpidament a la Unió Europea, perquè el 2008, de fet, eren més, era més de la meitat de la població que patia, sobrepes o obesitat, i aquest, eh, aquesta proporció continua augmentant, segons eh, ha reflectit l'Eurostat en el seu darrer informe com també comentava en Marcos, la meitat de la població, o sigui, un, problema, un, un, un fet que es dona és que cada vegada més la població es va aglutinant en torno a les ciutats i de fet està, bueno, hi ha estimacions que el 2050 dos terceres parts de la població viurem en zones urbanes. L'altre factor que també comentava en Marcos és l'envelliment de la població. El 2080, segons també estimacions de l'Eurostat, el 18,5% de la població tindrà més de, 60, tindrem més de 65 anys. Com a, com a problemes de salut derivats de l'entorn urbà, destacaríem, per una banda, com ja també ho ha fet en Marcos, la contaminació ambiental, que causa, o va causar el 2012, eh, 430.000 morts prematures, sempre parlant de la Unió Europea. El tema del canvi climàtic és un, un, un tema rellevant perquè també s'ha estimat eh, i també s'ha demostrat la relació que hi ha entre els efectes del canvi climàtic i la nostra salut. I per últim, el tema del soroll, que ja ha estat esmentat tant per la nostra presidenta com per en Marcos Gran, vull dir que és un gran problema a les ciutats, sobretot el soroll de fons derivat del trànsit a les ciutats i que provoca no tan sols problemes, no tan sols malalties o deteriorament de la nostra salut, sinó també fins i tot s'ha demostrat que hi ha una mortalitat prematura lligada a aquest soroll. Bé, tots aquests, tots aquests reptes, aquests sis reptes que nosaltres hem, hem destacat, tenen molt a veure o es poden enfrontar des del treball que fem relacionant l'entorn urbà i la ciutat i la salut, perdó. Aquí tenim el, el, mapa, el mapa que s'ha traduït al català amb el permís de Marcus Gran i de Hugh Barton i que està disponible vull dir, per qualsevol, a la Diputació de Barcelona, qualsevol que en tingui necessitat. No entraré en aquest mapa, però a nosaltres ens ha servit com a punt de partida per iniciar el nostre treball. Òbviament, sobre tots aquells, aquells sis factors que jo he resumit eh, eh prèviament, tots aquells poden eh, afrontar-se des d'un treball, des de la sinergia i el treball col·laboratiu i la participació i la implicació de diferents eh, actors que estem treballant a l'entorn de de del disseny de les ciutats, de la gestió de l'entorn urbà, en definitiva. Eh, com també comentava la, la, la nostra uh, en paraules de la nostra presidenta, vull dir, ja hi ha evidència científica que el 80% de la nostra salut depèn de l'entorn en el qual vivim, treballem, juguem i fem la nostra vida a les persones que hi vivim. No? Per això és molt important establir sinergies, col·laborar, pensar, trobar objectius comuns entre aquelles persones que treballem, professionals que treballem en salut pública i aquells altres professionals que, per una banda, són els encarregats de gestionar, de dissenyar les nostres ciutats a la, a la mateixa vegada que aquells altres professionals de fora de l'àmbit de la salut i de fora de l'àmbit de la pedra, que en diuen els companys, que també poden aportar el seu coneixement, la seva visió, com són les persones que treballen en polítiques d'igualtat de gènere, sobretot les, les persones que treballen en polítiques relacionades amb, amb joventut, amb immigració, amb desenvolupament econòmic, en esports, òbviament, per esmentar algunes. Aquí és on terrau el nostre projecte. Nosaltres vam començar el 2010. Al llarg del 2010 sembla que han passat molts anys, sembla que, eh, que encara estem, però hem avançat molt i sobretot hem avançat molt en l'enfortiment de les relacions professionals i polítiques en relació amb el, amb, amb el treball aquest per millorar la salut de les persones que viuen als nostres pobles i ciutats. No? Com comentava per una banda la nostra presidenta, vull dir, la Diputació de Barcelona es creu que s'ha d'anar incorporant la perspectiva salut a les diferents línies de l'acció política, ara estem parlant de l'entorn urbà, de, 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 de la gestió de les ciutats com a tal, Eh, i aquesta, aquest compromís de la nostra institució no, no, no només arriba o no només rau en el nivell professional, en el nivell tècnic, sinó que també hi ha un fort compromís eh, polític, un suport polític, que ens està ajudant a tirar endavant eh, el mateix. No? I que bueno, ara ens, eh, ho comentarem una mica més en detall. Per tant, directora d'EIPA dir, a la Diputació de Barcelona, aquest compromís polític hi és. I per tant, nosaltres com a tècnics estem molt orgullosos de constatar que realment podem continuar treballant en aquesta línia.. L'objectiu del nostre projecte és fomentar la creació d'entorns que animin a la població a viure de manera saludable i per altra banda, a minimitzar, aquells factors mediambientals que poden suposar un risc per a la nostra salut. Com a objectius específics en el nostre projecte, el que ens vam plantejar, per una banda, fer propostes i fer recomanacions per incorporar la perspectiva de salut en la planificació i el disseny, la planificació, disseny i gestió dels diferents elements de l'entorn urbà, no? des de la, la, la part més macro, la planificació, el planejament urbanístic, el disseny de l'espai públic, les zones verdes, el disseny i la gestió d'equipaments públics i, per últim, el, el tema dels habitatges, l'accés, garantir l'accés a l'habitatge, garantir uh, un habitatge digne i en condicions que no, no suposin risc per la salut de les persones. En segon lloc, reunir i difondre bones pràctiques de planificació urbana i d'arquitectura a nivell local i fomentar la millora de processos als ajuntaments per construir ciutats, per construir, construir llocs que siguin cada vegada més saludables. Com comentava abans, aquest projecte es va iniciar al llarg del 2010 amb un equip totalment transversal i e interdisciplinar, constituït per 49 persones, són moltes, a través de eh, diferents... Es van constituir quatre grups de treball, cadascun d'ells per parlar d'un de, de, de dels àmbits que comentava ara, no? la planificació urbana, l'espai el, públic, els equipaments i habitat, els habitatges. I com poden veure aquí, vull dir, la interdisciplinaritat ha estat total i absoluta a part del, a part de la, del treball intern, que hem, o sigui, de l'aportació de coneixement dels propis professionals de la Diputació de Barcelona, hem tingut també la sort de comptar amb eh, diferents institucions, tant del món acadèmic com del món professional, que han validat la feina que eh, hem estat fent fins ara. No? Com podem veure aquí, des dels del, del, col·legis professionals dels de, de enginyers, fins a la Universitat Politècnica de Catalunya, eh, arquitectes i la Càtedra Unesco de la Sostenibilitat, i fins i tot el Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental, que és un dels eh, de centres punters en matèria de recerca al nostre país. No? I eh, recentment hem fet una posada al dia, una revisió d'una part de la feina que s'havia fet i en aquesta part hem implicat els representants d'alguns municipis, com poden veure aquí. Bé, com comentava abans, nosaltres vam començar aquest projecte l'any 2010. Sembla que han passat molts anys, no? Sis anys? D'unidor. Però és que vam estar, o sigui, una bona part del temps inicial el vam destinar a posar-nos d'acord en, eh, a, a nivell conceptual no tothom enten enteníem el mateix quan parlàvem de planificació, de planificació urbana, no tothom parlàvem del mateix quan parlàvem del concepte, de concepte de salut, no tothom pensava el mateix quan eh, es parlava d'igualtat de gènere. En fi, hi ha una sèrie de conceptes en els quals, eh, sobre els quals va ser molt important consensuar eh, el que volíem dir, consensuar quines eren les prioritats i en aquest sentit Any 2000, a finals del 2010, ja es va prioritzar per una... El punt més important era començar amb la formació i la sensibilització dels professionals. I aleshores, en aquest sentit, eh, l'any 2011 i l'any 2012 vam fer dues edicions d'un curs sobre entorn urbà i salut adreçat a diferents professionals i, a difer... I també a, a, a responsables polítics dels, dels àmbits que tenien alguna cosa a veure amb l'entorn urbà i amb, amb implicació a l'hora de dissenyar el curs i a l'hora de fer la docència també de professionals diversos. L'avantatge o la sort que penso que des de Salut Pública hem tingut és que aquesta formació que la vam impulsar des de Salut Pública eh, ha passat, diguem-ne, a mans dels companys, sí. i ara ja és on te passo, els companys de l'altre àmbit, de l'àmbit de l'urbanisme i de l'espai públic, i per això ara ja li passo la paraula a l'Eloi. Molt bé, bon dia. Jo crec que realment un dels punts importants era aquest, era no, o sigui, és, és un projecte que realment es va liderar des de Salut i es va iniciar des de Salut, però es tenia molt clar que havia d'acabar, diguem, afectant a tots els altres àmbits, i en especial eh, s'havia de traspassar i s'havia de... de diguem, ajuntar amb l'àmbit del territori, de la sostenibilitat o de l'obra pública, que són els que al final acaben tenint una incidència més directa en la planificació urbana. Sent així, nosaltres vam agafar el relleu de salut pública i al el 2015 vam continuar organitzant aquestes sessions, diguem, de, de, de formació i de divulgació. És veritat que el 2012 vam començar amb unes sessions molt més divulgatives i generalistes i el 2015 ja vam començar amb formació molt més concreta en cada un dels, per exemple, els quatre àmbits que hem començat. L aquesta formació, que el 2015 ja hi ja va, va acollir unes 205 persones, sobretot personal tècnic i electe dels municipis de la, de la nostra regió, al llarg del 2016 i el 2017 es continuarà desenvolupant també cada vegada amb temes més específics i més, més sectorials. Jo us voldria parlar de, del, una mica del, del resultat, el resultat de tot aquest grup de treball que, que es va fer, que va començar el 2010. Bàsicament es va centrar en el tema de la formació, com hem comentat, i després en aconseguir fer una guia, una guia online, que és la, la, la que teniu aquí, per tal de poder difondre-hi, per tal que tothom pogués entrar en un entorn web on veure quines recomanacions podia seguir per fer més saludable el seu municipi. I aquest era una mica l'objectiu principal que hem comentat al principi i que creiem que realment es va complir. Tant es va complir així que molta gent ja ens demanava d'aquesta guia, que és una guia, és veritat, és molt didàctica i és, i és molt per difondre, però és una guia, no és un manual. O sigui, molta gent ja ens demanava, vale, jo, jo vull actuar i ara què he de fer? No? I dius, bueno, espera't, aquesta és una mica, t'està ficant la idea del que pots fer i a partir d'aquí doncs, hem, de, hem de continuar. Respecte a la guia, només comentar-vos que és, exactament és una eina per dissenyar espais per a una vida saludable. Habitualment, i en la majoria dels casos, les metodologies que veiem i que anem observant són metodologies correctives. Vol dir que són metodologies que volen resoldre problemes que hem creat. Com comentava, per exemple, el Marcus Gran, doncs, bueno, tenim unes ciutats que pel que sigui han prioritzat el, el tema viari, doncs, bueno, aquest tema viari ha, ha provocat uns, uns problemes i ara hem de fer unes metodologies per intentar resoldre aquests problemes. La nostra idea era també ser preventius, és a dir, incorporar tota aquesta perspectiva de salut, aquesta perspectiva ambiental i aquesta perspectiva social abans de crear la ciutat, si és possible, o abans de fer les grans reformes perquè després no haguem de tornar a subsanar aquells errors que hem pogut cometre. Sempre ens subsanarem, però si comencem de partida i tenim clars aquests criteris, segurament acertarem més en el que volem fer. Aquesta guia, com us he dit, és, era una guia per dissenyar espais d'una vida saludable, està dirigit a polítics i professionals, tot i que era una guia de conscienciació perquè ens entenguem i el que volia era fer conscient a la gent de quins problemes hi havien i de quines solucions hi podien haver. Aquesta guia incloïa evidència científica, molt important, bones pràctiques, recomanacions i bibliografia. Una mica sempre comentem, i o com conveni a ja mi em serveix per comentar-ho, que ja fa molts anys que som conscients, alguns més que menys, dels, dels, de l'impacte ambiental, o sigui, del que suposa l'impacte ambiental en la nostra salut. Tenim uns indicadors, fins i tot ja tenim eines i tenim programes que ens serveixen per a avaluar exactament um, quin impacte ambiental té qualsevol acció, però no tenim, diguem, tota aquesta eina en el tema de salut. Per tant, era important primer recabar tota aquesta evidència científica per demostrar, perquè sempre ho hem de demostrar i sempre ha de quedar escrit, l'impacte que tenen les accions i les polítiques també amb la salut. I aquesta era una primera idea de la guia en quan recollíem aquesta evidència i, a més, hi havia una entrada de podies entrar per les malalties que es generaven o pel disseny o etcètera, etcètera. Siguen sí, els quatre àmbits de planificació que hem arrossegat des del 2010, no sé si algun dia els haurem de canviar o no, però de moment ens mantenim amb aquests quatre paquets i per tant la guia està dirigida amb aquests quatre paquets i l'altre tema és que és accés lliure. Aquesta guia no em voldria allargar molt, però té aquests quatre paquets i després entre dels quatre paquets teniu un seguit de fitxes molt, molt, molt fàcil i molt didàctiques que en cada un dels àmbits us proposa accions que podeu desenvolupar o un checklist que podeu seguir per incorporar aquests criteris de salut en, en les actuacions tant des del moment de la planificació, del disseny, del manteniment com de la gestió. I aquesta era una mica la, la idea d'aquesta guia que, que teníeu aquí. Eh? Però, com hem dit, vam començar el 2010 i si estéssim al 2016 i encara estéssim amb la guia doncs potser ens hauríem quedat una mica aturats. Ara us presentaré una pinzellada d'aquelles accions que estem duent a terme a Diputació per una mica intentar resoldre el que deia el Marcus, aquest, aquest gap que ja existent entre la teoria aquí encara estem amb en teories, estem amb criteris i dient el que hem de fer, i la pràctica. Des de Diputació de Barcelona, sobretot l'àrea de territori i sostenibilitat, nosaltres fem molta planificació urbana, fem molts projectes d'obra, fem moltes accions en el territori i una mica el nostre objectiu final i l'objectiu d'aquest grup era incorporar tota aquesta perspectiva de salut, totes aquestes idees, en el nostre dia a dia. Aquest és el segon pas, diguem, que estem fent i amb el qual ja estem treballant i ja tenim algunes conclusions de com incorporem tota aquesta perspectiva de salut en el nostre dia a dia per millorar la prestació de serveis que ja fem als nostres municipis. Començaré per un, per un treball que el Jordi Cabero, que està aquí d'esports, us explicarà demà, que és demà i us ho explicarà més bé, per tant jo seré molt escuet, però el primer treball consistia en identificar una xarxa de camins existents per facilitar l'activitat física de la gent. Com hem dit, un dels temes importants és aconseguir que la nostra, que la nostra ciutadania sigui més activa i per fer això li hem de facilitar. El que no pot ser és que una persona, per poder fer esport o activitat física, hagi de passar quatre semàfors, quatre vies de, de, de transital, un pendent, de, etcètera, etc. El que hem de fer és que aquesta persona, diguem, ho tingui fàcil per poder-ho fer. El projecte liderat per, per l'àrea de cultura, educació i esports, una mica el que intenta primer és analitzar el que ja tenim, o sigui, tenim una gran xarxa de camins existents, i el que hem de fer és o tornar-la a utilitzar o redescobrir-la. És una xarxa que s'estén molt per tot el territori i que comunica molt els nuclis poblats. Per tant, el treball consta d'un anàlisi físic d'aquest territori per detectar les oportunitats existents i les actuacions que s'hi hem de fer i unes característiques que han de complir aquests camins i unes pautes per la seva dinamització per fer-ho el, el més ampli per a la població possible, que el màxim de població el, el pugui servir. Només tindrem aquest cas perquè és un dels casos que ens explicaran demà i ho faran molt millor que, que jo. El següent era l'avaluació, com incorporar tots aquests conceptes en la nostra planificació urbana i en la nostra planificació de l'espai públic. En aquest cas, conjuntament amb el CREAL, que ja ha comentat abans la, la Cati, hem, hem ajuntat un centre de recerca, que és el CREAL, amb uns gestors d'obra pública i espai públic, amb, amb tots els encaixos que això té, que no, no és gens fàcil, però una mica el món de la recerca ha d'acabar amb eines útils també pels projectistes i dissenyadors i gestors urbans. El que hem fet és, tant en un projecte de planificació urbana, com pot ser un POUM, en aquest cas hem començat per un municipi que és Copons, com incorporàvem en, en tota la part de diagnosi del POUM també la diagnosi de salut. I he de veure com aquesta diagnosi es podia incorporar i quins supòsits comportava per la planificació. En un altre cas, per exemple, en aquest cas en Collbató, on estem fent ja la segona etapa, que és planificar l'espai públic, el que hem intentat també és veure quines eines tenim existents. En aquest cas hem anat amb una eina ja de Nacions Unides i estem testant a veure si aquesta eina ens serveix per analitzar l'impacte en salut de les nostres propostes i a través d'aquesta anàlisi a veure si aquestes propostes s'han de modificar o no. Però una mica la idea és que hem d'incorporar tota aquesta evidència científica i tot aquest món de la recerca en el nostre dia a dia. I ho hem de fer d'una manera àgil que no ens impliqui que cada vegada que fem un treball hem de fer una recerca de tres anys, sinó que han de ser unes eines més o menys estàndards i més o menys homologables que ens serveixin per que els nostres productes que ja anem fent cada vegada vagin millorant. Un altre dels resultats, és el tractament dels espais buits. Els espais buits, que són aquests grans forats negres que ens han anat apareixent en els nostres municipis, fruit de la crisi immobiliària, la dificultat de les hisendes municipals, etc., etc., són solars pendents d'edificar, on s'han realitzat gent de rocs, que no s'han pogut urbanitzar, etc. Jo crec que tots en teniu els vostres municipis. El nostre objectiu era convertir aquests espais residuals en oportunitats de salut i de millora de la qualitat urbana. Què vol dir això? Sense trencar, que ara està molt de moda la legislació existent, poder crear uns usos temporals en aquests espais que ajudessin i que responguessin a les demandes de la ciutadania. Uns usos que són temporals i que al moment que aquest solar s'hagi de desenvolupar, doncs desapareixeran d'aquí i aniran a un altre lloc. Però el que és veritat és que volíem evitar aquests grans forats negres que són els usos temporals. Hem començat ja amb treballs a Molins de Rei i altres municipis i jo crec que demà també des de Viena us explicaran també alguns casos que ells han, han dut a terme. En habitatge i vulnerabilitat, una mica el mateix. Diguem, Diputació de Barcelona fa molts anys que treballa en el tema de l'habitatge i que treballa en el tema de les persones vulnerables dintre l'habitatge. Però és veritat que sempre s'havia treballat des d'un aspecte més de la vessant de benestar social, d'atendre les persones grans, etcètera, etcètera. El que hem fet és incorporar en tots aquests anàlisis que fem de l'habitatge tota aquesta perspectiva de salut i tota aquesta perspectiva també ambiental que això vol dir que ja que anem allà i recollim unes dades i fem unes enquestes, etcètera, etc. doncs aprofitem per recollir també totes aquestes altres dades perquè si no les tenim i damunt la taula de, dels nostres polítics i de la gent que ha de decidir no hi ha aquestes dades, no podem fer res per resoldre-ho. També s'ha iniciat aquest any un, un projecte conjunt entre les àrees de benestar social, entre el servei d'habitatge i entre el medi ambient, un projecte per auditar tots els habitatges que ja s'estan auditant com per temes de benestar social, aprofitar i al mateix temps que ja anàvem auditar també temes de salut i temes d'eficiència energètica. De tal manera que creant sinergies, en un sol moment que anem amb aquest habitatge i veiem aquests usuaris, podem atendre moltes més demandes. Vale. I per últim, un dels altres projectes diguem, que, estem, que estem liderant és el tema del, de l'espai del verd urbà. Entenem que cada vegada més hi ha evidència científica que ens demostra la importància d'aquest verd com a eina de salut. Es demostra que els, aquells municipis, aquells entorns que tenen més verd urbà, les, la gent que hi viu està més contenta, la gent que hi viu té més salut i la gent que hi viu s'acaba arrelant més al, al lloc on, on viu però, curiosament, és un dels sectors en els quals encara dediquem menys recursos. I dediquem menys recursos a planificar i menys recursos a invertir i a fer obra. Des de l'àrea de territori i sostenibilitat, el que estem intentant i el que hem començat a fer són eines per poder planificar aquest verd urbà, entenent que és una peça indispensable i necessària dintre del nostre encaix de ciutat, i eines, que són unes guies online per saber quines espècies hem de, hem de tractar i hem de situar. Però el fet de fer un treball transversal ens ha permès identificar les espècies no només en funció de l'entorn urbà o, del, o de la zona geogràfica on són, sinó, per exemple, si voleu una espècie que sigui amb més necessitats hídriques, que sigui més sensible a plagues, que tingui floració, que sigui sensible a la poda. Per tant, hem incorporat tota una sèrie de criteris de selecció perquè aquestes espècies s'adaptin més al lloc on han d'anar i contribueixin a la millora de la qualitat de l'entorn i no a l'inrevés. Un dels temes importants era que els planificadors havien d'aprendre a planificar éssers vius que evolucionen i que canvien al llarg del temps i que, igual que nosaltres, no són perfectes, però sí necessaris. Les claus de l'èxit que creiem nosaltres de tot aquest treball, la primera i ja és molt clara i l'hem anat remarcant i crec que val la pena que tots la tinguem clar, és el suport polític. Si no hi ha un suport polític potent, aquestes són, són uns treballs i són uns processos que duren més de quatre anys. Per tant, eh, el polític ha de tindre molt clar que quan comencin a liderar aquests projectes és molt probable que quan eh, ell diguem, deixi aquella legislatura o el que sigui, doncs hi haurà coses que no obtindrem resultats a, a curt termini però que és una cosa a llarg termini. Jo crec que aquí tenim el Luis Oribe, que també el tindrem aquesta tarda, i ells porten un procés de 28 anys. Llavors, dir-li ara a un polític que d'aquí 28 anys podràs tornar i veure el que has fet, doncs bé, és difícil. Si no tens aquest suport polític, realment és molt difícil moure't. El segon és aquesta aproximació multidisciplinar que us he dit, que a nosaltres, o com a mínim els que hem estat treballant més concretament amb això, ens ha portat un, una gran visió. No? Vull dir, jo, jo crec que cadascú està una mica sempre en el seu sector i a vegades el que et va bé és veure una mica el que pensen la resta de, de, de gent per tu incorporar-ho. Jo crec que és, val la pena dir que amb aquests 49 membres del grup de treball, una mica el que vam intentar eh, unir era la gent que projectem i planifiquem l'espai públic i les ciutats amb la gent que el gestiona i que el viu. O si sigui, hi ha uns serveis, com poden ser serveis de cultura, d'educació, de joventut, etc etcètera, etcètera, que una mica són els serveis que viuen, perquè ens entenguem la ciutat i la, i la gestionen, i uns altres serveis que els dissenyàvem. Una mica la idea era anem a parlar tots junts i que el que està planificant també vegi què és el que pensa el que l'està utilitzant. Una mica aquesta era la idea. I jo deixaria els últims dos pel final. El primer és l'adaptabilitat i la flexibilitat. No intentem fer plans ni, ni planificació ni projectes que siguin molt, diguem, estancs i que no permetin que amb l'evolució del temps doncs, les coses canvien i nosaltres hem de canviar amb ells. I l'últim, jo diria, és entendre el valor social de la salut. En aquest aspecte, nosaltres vam començar el 2010 una mica com peregrinos en el desierto, perquè no s'hi parlava massa d'aquest tema, quan a la gent li comences a parlar de la salut deia, hosti, si ja tinc els temes ambientals, si ja tinc els temes socials, no em compliquis ara la vida. Però és veritat que en els últims anys cada vegada es va veient que la paraula salut apareix molt més diguem, en l'esfera pública i cada vegada va sent més important. Jo crec que tal com fa una dècada es va aconseguir que, el, que la paraula diguem, ambiental entrés a formar part del valor social de la gent, hem d'aconseguir que la gent sigui conscient que de salut només en té una i que, com hem dit molt bé, el 80% dels determinants de salut no és el sistema sanitari, sinó és l'entorn on ells viuen. I com a conclusions, sis, cinc apunts. Per una banda, que la salut i l'entorn urbà estan estretament interrelacionats, que fomentar la salut és pensar en la millora de la qualitat de vida de les persones que hi viuen en aquell entorn, que quan més saludable una ciutat és més sostenible, recordem el que, el que comentava abans en Marcus, no? la, salut de la, la, la salut de les persones és la salut de, està estretament lligada a la salut del planeta. La ciutadania sempre ha de ser el centre, la clau de tota la nostra intervenció, i per últim, que és el nostre projecte és transversal, vull dir que els beneficis del treball transversal compensen, però i mucho, totes les dificultats que ens anem trobant pel camí. Gràcies. Moltes gràcies.